endreçant i classificant la col·lecció, com suposo molts de vosaltres. I com diu la Marina Rossell, tutto andará bene! Pues mira, pasando el tiempo etiquetando y poniendo en orden toda la colección de minerales, haciendo fotografías también de las minas que van saliendo en micro GMG. Bé, doncs aquí anem mirant una babenita de cadalso de los vidrios i aprofitant a catalogar i a classificar totes les pedres amb aquest confinament. Vinga, adeu. Hola joves, aprofitant aquests dies de confinament per restaurar aquesta vitrina dedicada als llibres del vostre bibliotecari. Aquesta biblioteca és privada, clar. És dedicada sobretot a ciències de la Terra, que és tots els temes de mineralogia, mineria, espeleologia, gemologia, història natural, que parla de la mineralogia i tots els temes afins a les ciències de la Terra. Espero que us agradi, perquè a mi m'agrada molt bé com ha quedat. Fins aviat. Bona nit, salutacions a tots i esperem que puguem veure'ns aviat fora d'aquesta mena de bombolla forçosa en la que ens tenen obligats a estar. Sort de la nostra afició que ens ha permès fer més suau aquest confinament, però bé, si ens trobem plegats sempre ens va millor a tots. Salutacions per tothom. Netejant els minerals i a sobre del radiador perquè se m'assequin més ràpid per poder fer fotos. Hola, jo aquests dies aprofito per endreçar la col·lecció i fer espai per quan podem tornar a sortir a la muntanya. Digamos con esa última hora que les adelantamos, Francia amplía el confinamiento hasta el 11 de mayo. La palabra anunciada del presidente Macron. Desde que comenzó la pandemia. Leticia Fuentes, ¿qué más ha hecho Macron? A casa també t'ho pots passar bé. Hola companys, espero que, i companyes, que estigueu tots i totes molt bé. Jo aquí, ja veieu, aprofitant el temps una mica per fer algunes fotetes de minerals i també doncs, a corregir treballs dels meus alumnes que no fan més que enviar-me coses per treballar. Bé, doncs us desitjo a tots i a totes un feliç confinament i no patiu que sortirem tots i totes plegats d'aquí amb força. Ànims! Bon dia, espero que esteu tothom bé i res, a cuidar-s'ho molt i protegir-se. Mi colección de minerales me ha facilitado una agradable distracción en estos momentos de necesidad de permanecer en casa sin salir. Desde hace años quería informatizar mi colección, pero esto suponía una historia interminable, por lo que decidí por una obra más reducida creando un Excel, siguiendo los datos de mi libro de entradas. Casi lo tengo terminado. Ahora solo tengo que unificar criterios, actualizando especies y variedades y ampliar la información de los yacimientos. Os doy la idea para que los pocos que aún no lo tengáis podáis aprovechar este tiempo para hacerlo. Ánimo, que ya falta menos. Com podeu veure, estem passant el confinament aquí fent fotografies, classificant minerals, com quasi tots vosaltres suposo. Espero que estigueu bé i ens veieu aviat. Adeu! Hola, companys i companyes del grup. Aprofito aquests dies per classificar la col·lecció, fer fotos i penjar-les a les webs i al WhatsApp del grup. I ja ho sabeu, aquest virus no ens traurà pas les ganes d'anar a picar pedres. Vinga, molta força!